és un projecte que hem fet que hem organitzat a Còdol, però que per la iniciativa del Museu Terra, amb aliança amb el Paratge Natural de Poblet. I una mica amb el motiu... Està a punt ja? Sí? Doncs vinga, mirem el vídeo primer, després comentem. S'hauria d'estar sentint. Joan Miró va tenir un mestre que es deia Francesc Galí i que l'animava a sortir a pintar a la natura. Però, en lloc de prendre pinzells, apunts i eines, Galí deia al seu deixeble que el que havia de portar era una corona d'ulls al cap. Suposo que amb una corona d'ulls al cap aprens a mirar. Al Vilosell tots ens vam coronar. La idea era aprendre a mirar, però aprendre a mirar? És que no n'hi ha prou amb els ulls? Fa poc vaig llegir un llibre de la Mercè Ibars titulat No pensis, mira. Ella em diu que la qüestió és arribar a veure-hi, com sigui. Mirar amb els ulls tancats, mirar amb el cos, mirar amb les mans, mirar amb la boca. Mira sol, mira amb els altres, mira a través dels altres. Tanco els ulls i bec l'aigua del riu Set. La bec, la sento. És el mateix? És diferent? El conte El Gorg Ample, Salvador Espriu diu que mai posseirà l'escuma, la molsa, el tresor del Gorg Ample. I encara que no sé de quin gorg em parla, us prometo que el bec. Jo tampoc posseiré mai l'escuma i la molsa, però la vaig mirar de prop i de lluny, la vaig pintar, parlar, compartir, i res és meu, però tot està dins meu perquè ho vaig mirar. Tot és dins meu, encara que, com dèieu el que era abans, deixem que les coses siguin com són. Molt bé. Se sent en el micro o la sentiu o no? L'està content? Pensament... Molt bé, doncs aquesta és la proposta, aprendre a mirar, que n'hem dit així per aquesta vinculació que volem trobar en el paisatge, en el nostre entorn. Entès aquest paisatge d'una manera global, que no és només aquella cosa bonica que surt als quadres i aquella cosa dels elements naturals, preciosos i bonics, sinó que el paisatge són tota aquesta colla d'elements naturals, culturals, simbòlics, que ens representen, que la gent del territori ens sentim que ens representen i que expliquen com som. Amb aquesta idea ens volíem acostar al nostre entorn, al nostre paisatge, en un moment especial a les nostres comarques, que és el nomenament, que segurament serà doncs, ja aquest any que ve, del Parc Natural de les Muntanyes de Prades, Poblet, Serra la Llena. Ens semblava que era un gran moment, una gran excusa per posar-nos a mirar i posar consciència en aquest paisatge, que en definitiva es tracta d'això, no? Posar consciència, aprendre a mirar, en aquesta idea de que mirant, aprenent, comprenent, sentint-nos en part, no? Podem realment estimar i protegir, no? Una mica el que comentàvem, i per tant anar a tornar a mirar amb nous ulls aquest paisatge que ens envolta, aquest paisatge de les muntanyes de Prades. Passem la següent. I això com ho fem? Doncs això és com un triangle entre tres elements: el lloc, l'espai, el territori. Aquest territori que, de fet, és una mica complex. Ja sabeu que el parc de les muntanyes de Prades, Poblet, Serralellena, és dels primers que es van haver de constituir, però és molt dificultós perquè hi ha molts pobles, més de 20 pobles, hi ha 5 comarques i 2 províncies implicades en això. Per tant, és un lloc complex en el qual la gent potser probablement no ens sentim que formem part d'aquesta unitat geogràfica que són les muntanyes de Prades, perquè és molt diversa. I per tant, ens semblava que la primera cosa era això, posar el lloc com un dels protagonistes, un eix d'aquest triangle que és aquest aprendre a mirar. Per tant, l'espai que ens havia d'explicar les persones del territori, i ens l'han d'explicar no tant des d'una mirada d'un espai objectivable, sinó d'un lloc viscut i passat a través de les emocions. D'aquesta manera el volíem conèixer, després veureu com. Per tant, un protagonista principal és l'espai que es transforma en lloc
pel fet de que un ho ha passat per la seva vivència. La següent eix seria aquests artistes, aquest següent vèrtex. Abans que això hi han d'haver els nostres artistes. Hem fet ja una sessió, aquesta que no heu vist la relatoria, que és la sessió amb l'Oriol Segon. Són artistes contemporanis, ens va semblar que qui millor ens podia acompanyar a fer aquesta mirada i aquesta nova mirada eren els artistes, que en són especialistes, i vam buscar doncs, dues persones, l'edició d'enguany són aquests dos artistes, l'any vinent en seran 2 més i la cosa és que anem aconseguint tenir doncs, tota una cartografia de les muntanyes vistes a través d'aquests ulls artístics, no? L'Oriol Segon, l'artista visual, amb ell vam fer una aproximació a la natura externa i la relació amb la natura interna de les persones, aquesta imatge que heu vist. I la propera, que serà el 25 d'octubre i que ja us convidem ara, és la del Marc Vilajoana. No sé si el coneixeu el Marc Vilajoana, ell és músic i ens farà una experiència perquè no és un concert, no és una cosa que anem a veure, sinó que és una cosa que anem a viure i per tant farem una experiència de música. Ell treballa molt tot el tema del cant modal, el cant gregorià, però passat amb una mirada contemporània, no que sí, la gent que l'heu vist és espectacular, és molt impressionant la feina que fa i per tant jo crec que disfrutarem molt. Amb ell volíem acostar-nos, així com amb l'Oriol ens acostàvem a aquesta part més de natura i natura aquesta relació més interna, no? Doncs amb el Marc ens volem acostar a tot aquest patrimoni que representa el fet de tenir un monestir al centre d'aquestes muntanyes de Prades, el monestir de Poblet, tot el patrimoni que hi ha a les ermites i ermitetes vinculades al Cingle Roig, a tota la zona nostra d'aquest territori, i ens hi volíem acostar a través de l'art sonor i per tant per això vam convidar el Marc, no? Aquesta és l'experiència que farem i finalment, doncs dèiem, el lloc, els artistes i l'altre és no, ja estaria així. L'altre és la comunitat, és aquesta comunitat que aprèn, que viu, que coneix, que es connecta amb gent que no sabíem que formaven part d'una nova estructura, d'una mateixa estructura i per tant, doncs, que ens coneixem i que fem més gran aquest sentit de pertinença, no? Aquest és el projecte que vam començar a fer i ara hi ha l'oportunitat de fer aquest projecte educatiu. La Mar us explicarà una mica els eixos, perquè avui el que volem fer és això, que ho conegueu, que les escoles que estem al territori de les muntanyes de Prades doncs puguem saber, perquè la idea és que comencem a fer nosaltres també amb aquests artistes aquesta feina d'aprendre a mirar. Molt bé, espera, mira, si vols agafar tu això. Com ho hem plantejat, això? Avui la idea és que ho donem a conèixer, aquest projecte, no? Que convoquem a totes les escoles d'aquest territori que es sentin amb ganes de participar, a que que envieu les vostres convocatòries, és a dir, que feu un correu electrònic tan fàcil com això al museu, dient: "Ai, ens ressona això, aquest projecte, a veure de què tractaria, tenim ganes, podem explorar la possibilitat", i com que està en funció d'una subvenció que sabrem si la rebem o no al novembre-desembre, la idea és rebre convocatòries fins al novembre i quan sapiguem si tenim o no la subvenció, n'escolliríem 4 d'aquestes convocatòries, d'aquests centres educatius. Ho hem acotat als nivells de cicle superior d'educació primària i ESO, perquè la idea és treballar amb 4 centres educatius en paral·lel de tot el territori. La idea és que sigui el màxim divers possible perquè puguem dialogar un centre amb l'altre i aquests nivells educatius els hem escollit així perquè si havien de dialogar un de 5è amb segon d'ESO no fos tan diferent l'edat, no? Per tant, hem agafat això, primer cicle d'ESO i cicle superior d'educació primària. I llavors, per tant, rebrem aquestes convocatòries i a final de novembre o desembre, quan sapiguem si ho podem tirar endavant o no, convocaríem a les escoles que els hi direm doncs, sí que hi ha endavant a participar i començaríem al gener amb una formació per a l'equip docent de tots els centres educatius implicats. Aquesta formació inicial el que permetrà serà començar a activar la creativitat primer amb l'equip docent, donar recursos, treballar una mica què és això de l'art, com ho podem aplicar amb els nostres alumnes i també fer una petita formació de com utilitzarem durant aquest projecte aquestes maletes audiovisuals que ja teniu als vostres centres, doncs com treure-li un màxim partit en clau d'aquest projecte. Llavors després el que faríem seria ja al gener-febrer començar a treballar amb l'alumnat. Començaríem per una sessió de presentació, d'entendre una mica què és això del futur parc aquest de les muntanyes de Prades, on som, què hem de fer, i començaríem amb una sessió de descoberta d'aquest entorn a través de tot el tema audiovisual.
I, per tant, primer abans hauríem fet prèviament amb l'alumnat una sessió de com funcionen aquests materials que els hi proposem artísticament per anar fent tota una relatoria del projecte de la mà dels mateixos alumnes, que sigui una relatoria sonora i una relatoria visual, perquè així treballem doncs, els dos eixos que també treballen els artistes. Després ja començarem amb els artistes que diguéssim que doncs agafarien 2 artistes cada centre educatiu i llavors el que faríem seria una primera sessió on hi hauria com un intercanvi i l'escola, per exemple, de l'Espluga faria d'amfitriona d'una escola de Prades que vindria a l'Espluga a fer l'experiència artística i els amfitrions de l'Espluga doncs, els hi ensenyarien el seu entorn, etc i farien l'experiència artística. Després hi hauria una altra sessió amb l'artista aquí al museu i una última sessió amb l'artista al centre educatiu per acabar de tancar i recollir una mica tota aquesta relatoria feta i elaborar els materials d'una futura exposició que es presentaria al maig-juny per a concloure tot aquest projecte. Per tant, seria tot aquest treball, una formació inicial amb els docents, després tot el treball de 4 sessions amb formació amb l'alumnat ja, i resultats doncs, molt artístics que segur que veureu que... Bueno, això ho hem fet amb els adults, aquesta relatoria, però ja veureu que segur que amb l'alumnat surten coses meravelloses. Vols comentar alguna cosa més? Aquesta relatoria que heu vist preciosa, de la mà de l'Albert Grinyó, que el tenim aquí avui fent fotografies, i de l'Anna Endavert, una col·laboradora habitual d'aquesta casa i que ens fa molta il·lusió que ens hagués acompanyat. Aquesta relatoria la van fer aquests 2 artistes, però la idea és que la relatoria que fem amb els grups d'educació doncs la facin els mateixos nois i noies i per tant que aprofitin aquest kit i que doncs, facin la part sonora, la part visual, no? Una mica aquesta és la proposta, aquesta és la idea. Bé, doncs això és. Esperem que us engresqui i que ens hi trobem participant-hi.